40. Hola, què tal, com esteu? Avui, aquí, en aquest estudi d'Oreski, tenim a una de les dones i una de les artistes del moment. Parlem amb la Vico. Hola, Vico, com estàs? Què tal? Molt bé. Escolta, primera pregunta, t'ho han fet molt, ja ho sé, però què està passant? Jo me la faig cada matí, o sigui, no sé què està passant. No sé què està passant. Quina bogeria tot el que estàs vivint. Ara, abans ho parlàvem, portes dues setmanes de promo, després de tornar al Benidorm i tal, de promo, estàs a tot arreu. És heavy, no? És molt heavy. O sigui, no em dona com temps a intentar assimilar què està passant. Rotllo, estic amb el pilot automàtic, en plan, tu endavant i fes tot, saps? Però, rotllo, vale... estan passant coses molt boges. Aquests dies de promo, suposo, també vas donar una mica compte del fenomen que està seguint el single, no?, de Noche Entera. Clar, o sigui, és com que m'ajuda a entendre o a veure una mica el que està passant, però és com que segueixo sense sentir-me rotllo... ho he fet jo i està funcionant, sí. És com fort, saps? En plan, no sé. Mira, una de les coses, per exemple, ara parlo a nivell personal, una de les coses a nivell del fenomen que estem veient, ahir mateix el meu sogre, de 70 i pico anys, estava cantant la teva cançó. En sèrio? De cop i volta es posa cançant Noche Entera, ta-ta-ta. Que fort. I ja has traspassat com el target del que va dirigir la cançó, de la gent que surt de festa, que tu passes bé, com ja és traspassar aquella frontera. Sí, és com que toco a la gent dels 80, com dels 80... I els nens, fins als nens, no? I és com que mola perquè molta gent de moltes edats es sent com identificada o li arriba la cançó. I això és molt guai. Això és guai. Escolta, parlem una mica de la cançó. Era una cançó que tenies ja feta ja molt de temps o la vas muntar expressament per al Benidorm? Va ser com un mix. O sigui, aquesta cançó neix al maig. Jo portava des del setembre del 2021... composant tot aquest nou material que sortirà en breus. Després parlarem d'això. Després intentarem treure alguna cosa, perquè ella ha dit que té cançons, que no pot parlar... Bé, després ja veurem si... A veure si se'n saques alguna cosa. No ho crec, però bueno. Ja ho sé, però bueno. Llavors jo portava com 10 cançons ja composades, enfocades ja en aquest nou camí. I al maig m'ajunto amb Kik Bombo a Caldes de Montbui i m'ensenyen una instrumental que tenien, que és la Noche Entera, però més lenta, un altre to, i tenien gravat com una noche entera, toda la noche entera, i vaig escoltar això i dic, m'encanta! En plan, estava fent música rotllo 80s, com no fer una cançó que diu Noche Entera. Vamos a provar-lo, no? O sigui, fotem-li canya. I res, vam començar com amb l'estribillo, vam fer el pont i ho vam deixar allà. Vam dir, vale, pues dejamos reposar, jo me'n torno a casa i al cap d'uns dies dic, buah, és que mola bastant. Vaig a fer els versos. Vaig com a estructurar una mica la dinàmica de l'instrumental i vaig fer tot l'inici, el Me Pongo Pibón, tot això pensant, rotllo, això potser a TikTok podria funcionar, tal. O sigui, fent com un joc amb la cançó, no? Volia jugar, volia passar-m'ho bé a l'estudi, crear com imatges visuals, situacions que la gent pogués sentir-se identificat o identificada. I vam gravar tota la cançó fins a l'estribillo. I ho vam deixar allà. O sigui, és com que va anar com a trompicones, molt fluid, però a trompicones, i quan ja sortia la idea de presentar-nos a Benidorm Fest, va ser com, vale, de les cançons que tenim, quina és la que veiem més que podria encaixar? I vam dir, ostres, no ens entera, 100%. I ja vam acabar-la pensant en rotllo en això, o en aquests moments de Subemari, de Subidón... Sí, Subemari és molt top. El momentat. De la vecina. De la carpeta del Benidorm Fest s'ha parlat molt, però jo vull parlar d'una de l'actuació en concret, de l'impacte visual que té el plano del teu micro i els teus dits demanant aplaudiments. Allò, molt pensat, i a més és el moment com la gent s'hi fica ja als 10 segons, ja està dins de la cançó. L'impacte visual d'això també és molt heavy, no? Sí, jo crec, de fet, que en plan tot el que va acompanyar el show era totalment per sumar-li a la cançó. O sigui, la coreo, que la va fer el Marshall, increïble persona i professional, l'admiro i l'estimo un muntó, li va donar aquella coreo que la cançó necessitava, una coreo fàcil, amb moviments que se't queden al cap, o sigui, en plan, és com que tot va estar perfectament pensat perquè allò quedés en la imatge i en el cap de la gent, aquell show.
Total. I a més ho vas aconseguir, que després del Benidorm la guanyadora, una de les guanyadores, bueno, encara que quedessis tercera, vale, però és igual. A nivell de musical, ets una de les guanyadores, sí, d'aquell festival, no? De que va molt guanyar fort. Més. Però els 40, a la Vico, no la coneixem només del Benidorm Fest, sinó que et vam conèixer i presentar molt amb el Siderland, uh-huh, amb el Crema a la Pista i amb el Fece, que va estar treballant, sí, com... I a més, us vau trobar també en el Benidorm. Molt fort. Molt fort, em va encantar, no? Em va encantar. O sigui, el dia que van com presentar els, sí, artistes, jo no sabia que ells estaven, no, en plan dins. I veig Siderland i dic... Tio! I vaig començar el rotllo... Uri, joder, que esteu... Buah, que guai! Molt guai, molt guai, clar. I a més, cantant en català, que també va funcionar superbé. Superguai. La cançó va funcionar molt bé. Em flipa la cançó. Escolta, tornaries a cantar català? Tens cançons en català al calaix? M'encantaria, ho tinc pendent. Tinc pendent composar en català, però no és fàcil, eh? Ja, ja. O sigui, no és fàcil, però ho tinc pendent. De moment sí que és veritat que volem com enfocar una mica el projecte més, doncs, nacional, però tenim en el planning a largo plazo fer algun català, clar. I a més no és la primera vegada que vas fer el disc de la Marató, vas col·laborar també ara fa uns anys. Disc de la Marató, nit vuitantera... Ojo! Jo ho he pensat, eh? Jo ho he pensat. Seria molt increïble. Seria bastant tope. Ahí lo dejo. Ahí lo dejo. Ho deixem aquí, ¿vale? Tema, el disc de la Marató. Ja hem tirat el primer... Sí, sí, la primera fitxa. Primera ja fitxa, està, ja està tirada. Vale. Parlant dels 40, més coses. Hem anunciat ja que ets artista confirmada per als 40 Primavera Pop. Molt fort. Molt fort. Sí, és un dels meus somnis com a artista. 15 d'abril, a Rubí, a l'Escardívol, accés totalment lliure i gratuït, a casa. Mhm. Heavy, eh? Em fa molta il·lusió, o sigui, moltíssima il·lusió. Merci per convidar-me. No, i tant. I a més, un dia abans a Madrid tindràs tot el fin de complet, no? Total. No, o sigui, aquest any serà un any increïble. I escolta, de l'actuació del Primavera Pop, has pensat alguna cosa de com ho fareu, com tal? O... Sí, estem ja pensant, o sigui, com organitzant tot. Serà una mica diferent, perquè al final doncs, allò era per pensar per la tele, sí, amb una 13 o amb un tal, però, o sigui, és simplement... readaptar una mica la coreo, però fer-ho potent, clar. Vale, i una altra cosa dels 40. Entrada a la llista del 40 al 1, l'altre dia vas estar amb el Toni Aguilar, directe al top 10... Molt fort. És que, clar, no paren de passar coses que no entenc. O sigui, uau, o sigui, estic superagraïda i feliç, però és molt loco. I et veus com a número 1. Bueno, això ho veig complicat, eh? Sí, però, no sé, ja veient com estan amb tot, si passa, no sé, faré una festa. Així que us convidaré a tots. Que vingui la veïna, la Mari, i els altres dels 40 també venim. Mira, abans parlàvem de col·laboracions. Mirant una mica el teu set digital, hi havia una cançó amb la Su. Sí. Com va sorgir allò? I és una de les que té més reproduccions també del teu set list. Sí, o sigui, fins ara és la cançó que més havia funcionat, de Vico. És una cançó que neix, o sigui, jo la composo amb l'Adrià Sales, de la Pegatina, i la vam composar doncs, per un altre artista, o sigui, rotllo, doncs, cançons per repertori d'artistes, perquè jo he estat molts anys composant també per altres artistes. Llavors, em va flipar la cançó, a ell també li encantava, a mi mare estava com boja, en plan, això és un hit, això ho has de fer tu, tal. I jo, doncs, bueno, doncs, igual, potser sí, vinga, anem a fer-la. I llavors em va dir a l'Adrià, ei, per què no parles amb la Su? I jo la conec, si vols poso un contacte. Sí. I la feu, molaria, rotllo, encaixa, la veig com que encaixa la cançó. I ens vam conèixer, li va flipar i va sorgir així, de natural. I escolta, també, formes part d'aquesta nova formada de músics que aquí heu treballat molt a casa, l'Adrià Sales, el deies ara, l'Emlan... Sí. Molts anys de música, no? Produint i creant cançons, no? Sí. I ara que arribi aquest moment també tan guai, és molt... Clar, sí, és com una mostra de, vale, ha valgut la pena tot l'esforç i tots aquests anys de... Doncs de també de frustracions, no?, d'intentar que funcioni el projecte, arribar al públic. És un camí difícil, hi ha gent que arriba abans, gent que arriba després, però bueno, jo sempre ho analitzo com que tot passa per alguna cosa i tot surt com ha de sortir, amb la qual cosa m'ha anat molt bé també aquests anys com de pica pedra, de... de posar-hi ganes i d'esforçar-me, de no rendir-me, perquè ara doncs, ho rebo des d'un punt... Clar, o sigui, jo realment pensava que ja no funcionaria, Vico, i de cop i volta doncs, ve això i és com... Doncs mira, sí, ben fet, saps?
Mira, hi ha una cosa... L'altre dia li van donar un premi a la Rosalía, a millor productora de l'any, a la revista Billboard, i deia una cosa, perquè clar, tu ets cantant, compositora i productora de les teves cançons, i ella també ho és. I deia que encara hi ha una mica d'escepticisme, una miqueta, sobre que una dona sigui productora, composi, canti... Que, i deia ella que, bueno, que són parelles, són dues disciplines que conjunten perfectament. Tu com Totalment. Ho veus? Home, jo... En la meva experiència, sí que és cert que, per sort, he trobat molt reconeixement per part de... Doncs, a veure, aquest món dintre la indústria, sí. Tots són nois, no? Tots són homes. I he estat en estudis quasi sempre amb homes. Llavors, he trobat com un reconeixement en plan, tia, doncs, com pures guai, mola, te llamamos, em trucaven i la gent comptava amb mi. Però sí que és cert que costa com que... sigui després tot just, no? No sé si m'explico. Sí, sí. Tampoc vull entrar molt en, no, en això, bueno. Però sí, és com que... O de cop i volta tothom pensa, bueno, pues quizás han ayudado, pues, como hay más gente, pues no la he hecho sola. Quan a vegades sí que ho has fet sol, o sigui, sola, però per X coses hi ha més gent. M'explico. Totalment. I ara que parlàvem de produccions, vamos al tema... Vale. Has dit que hi ha molta música per arribar aquest any. Sí. Vale, que ja les tens fetes? Estan fetes, ja? Estan fetes. Vale. Veus, ja sabem. O sigui, no estan masteritzades totes, però estan ja totes bastant tancades. He vist que estaves pensant en un EP i tal. I jo la meva pregunta és fàcil. Farà calor quan tinguem una nova cançó de la Vico? Uau! En plan, si surt a l'estiu, Bueno... Abans. Abans? Abans de l'estiu. Ah. Jo trauria demà. Demà. O sigui, literal. Però no em deixen. Amb la qual cosa hem d'esperar una mica, però molt poc. Vale. Sí, en breus, en breus. En breus, vale. Pues llavors no falta tant. Serà primavera, això. Sí. De nivell de col·laboracions, perquè com hem vist abans, has col·laborat amb molta gent, amb la Su, l'Adrià Sales, amb l'Emlan, tal. Tens col·laboracions pensades... No sé si per ara, Tampoc ho he Però en plan de col·laborar amb gent... Jo, a mi, col·laborar amb artistes sempre m'ha encantat. I, de fet, vull fer-ho molt. I sobretot amb dones, també. I estem pensant coses. O sigui, hi ha un parell de temes que inviten a col·labo 100%. Vale. I estem pensant noms. O sigui, vale. Ho tenim en ment. Sí, sí. Vale. Bueno, doncs ja tenim dues cosetes que ja sabem. Algo ha sonsegat, Algo hem tret. Alguna cosa més sabem. Ara aniré a fer un cafè, després, si sé alguna cosa més, us ho explicaré. Vico, gràcies per venir aquí a l'estudi Toreschi. Gràcies per a venir a presentar-nos aquest Noche Tentera. I ens trobem el 15 d'abril a l'Escardívol, que estaràs a casa i serà Super. Un ple que Quines ganes. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. A vosaltres, ja ho sabeu, connecteu sempre amb els40.cat, el nostre web i les xarxes dels 40. Que vagi bé, adeu.